Què hi ha al darrere de l'imperi del tèxtil? Aquesta és la història de la consolidació de l'imperi de la indústria del tèxtil i l'efecte sobre la vulneració dels drets humans de milions de persones. La indústria tèxtil representa el quart sector més productiu del món, el més fort en quant a benefici net i dona feina a més de 75 milions de persones, tres quartes parts de les quals són dones. A l'ombra d'aquest creixement trobem unes cadenes de subministrament, líders en violacions dels drets humans i laborals. Què coneixem sobre aquestes cadenes? Fins als 70, el motor industrial de la majoria de països econòmicament rics va ser la producció de teixits i la confecció de roba. A partir de llavors, la producció comença a deslocalitzar-se al mercat asiàtic, principalment a la Xina, per abaratir els costos laborals, provocant una allau de roba asiàtica als mercats occidentals. L'any 74 s'aprova l'acord multifibres i la Unió Europea i els Estats Units limiten la importació de roba asiàtica que pot entrar als seus mercats per protegir la producció pròpia. Tot i així, les principals indústries de moda desplacen la seva producció a altres països buscant mà d'obra més barata. Als 90, el procés de deslocalització es consolida i les marques de moda passen a ser empreses de disseny i comercialització de roba fabricada arreu del món, configurant un complex entramat de llargues xarxes de subcontractació. Veiem un exemple. Com encarrega una marca transnacional de moda una comanda de samarretes? La marca dissenya el producte, compara preus amb els seus proveïdors. El més competitiu distribueix la comanda a les fàbriques. Aquestes, en pics de feina, subcontracten tallers més petits o encarreguen tasques a persones individuals, la majoria dones, que treballen des del seu domicili a preu per peça i sense cobertura social ni sanitària. Aquesta cadena, que repeteix a cada comanda, és opaca i molt difícil de traçar. La majoria de marques no fa pública la llista de proveïdors i això complica l'observació i vigilància de les condicions de treball i la traçabilitat del producte. A més, les empreses no es fan responsables de les condicions laborals. Això es tradueix en la vulneració constant de drets de les persones treballadores. Salaris de misèria, jornades laborals excessives per obligació o per augmentar el seu sou mensual. Entorn de treball no segur i exposició a productes tòxics, repressió sindical i dificultat per la negociació col·lectiva, assetjament i violència verbal, física i sexual. Per revertir aquesta situació, et necessitem. Entra al web de la campanya Roba Neta, informa't i difon. Firma, comparteix les peticions i dona suport a les accions de denúncia i sensibilització. Forma part del grup d'activistes de la campanya. Més persones mobilitzades vol dir millors condicions per a les treballadores. Mou-te i exigeix una indústria tèxtil justa, sostenible i transparent.